Siguin benvinguts a una nova edició de l'espai de l'entrevista dintre dels espais informatius de Canal Terres de l'Ebre. Avui tenim el goig de tenir en directe als nostres estudis el conseller de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya, l'honorable conseller Damià Calvet. Senyor Calvet, moltíssimes gràcies per estar en directe als nostres estudis. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Un plaer estar amb vosaltres. Una conselleria tan àmplia com la que vostè dirigeix, la veritat és que, especialment al nostre territori, donaria per a parlar de moltes qüestions, moltíssimes. Jo m'agradaria comentar-li tres temes concrets, que evidentment són d'actualitat aquí, vostè ho sap perfectament. Un és sobretot el de l'energia eòlica. Vostè visitava Gandesa, on va signar un conveni amb l'alcalde, amb Carles Luz, pel tema del polígon de la Plana. I justament a poca estona que vostè feia aquest acte a Gandesa, el Consell Comarcal de la Terra Alta es reunien diversos alcaldes, el president del Consell Comarcal, entitats, dient que la comarca ja en té prou, que no vol més projectes eòlics. Des del seu departament, que justament s'està mirant de fer l'encaix de les noves energies, com valora aquesta reticència de la Terra Alta? La respecto. La veritat és que trobo ben legítim que per part d'un territori es manifesti el que es creu que és el millor per a aquell territori o no. Però deixi'm donar-li unes dades de context. A Catalunya actualment tenim uns 1.200 megawatts de producció d'energia eòlica. I en aquests moments tenim projectes sobre la taula que pugen uns 2.000 megawatts, que els estem avaluant. I els estem avaluant a través d'una ponència que presideix el Departament de Territori i Sostenibilitat, però que no només hi ha el Departament de Territori. Hi ha molts altres departaments, molts altres vectors, els anomenem, que informen sobre aquests projectes. Tenim el Departament d'Agricultura, tenim el Departament d'Empresa, tenim altres departaments. I ens ha passat que en el moment en què hem aprovat un decret per poder, de nou, obrir la possibilitat que hi hagin parcs fotovoltaics i eòlics i fotovoltaics en el país, hem tingut una allau de projectes. I concretament hem tingut projectes eòlics allà on bufa el vent, que bàsicament és la Ribera d'Ebre, la Terra Alta, també altres comarques de Catalunya. Aquest allau de projectes s'està avaluant sistemàticament i ha sigut en certa manera natural que tinguéssim aquesta allau que ha previngut el territori. En tenim molts i ara tenim molts projectes. La veritat és que ja ho esperàvem que tinguéssim aquesta allau de projectes i de fet la ponència els està rebutjant un darrere l'altre, perquè són projectes molt antics que no s'adeqüen a les noves necessitats de la dimensió i la ubicació d'aquests parcs. Però a Catalunya tenim una necessitat molt gran de produir energia amb fonts renovables. Nosaltres tenim uns objectius que de fet ens marca la Unió Europea, que és que el 2030 un 50% de l'energia que produïm provingui d'energies amb fonts renovables i el 2050 un 100%. I de les xifres que he dit abans ja es veu que no anem bé. Hem d'apretar molt perquè aconseguim disposar de més producció eòlica i fotovoltaica. Creiem que de fotovoltaica necessitem una quantitat bastant important, uns 6.000 megawatts, d'eòlica necessitem 4.000 com a mínim. Això vol dir espavilar-nos per tal de disposar d'aquests projectes. No obstant, el que volem des del govern de la Generalitat és que aquesta producció d'energia amb fonts renovables, que la necessitem com a país si volem estar lligats amb aquests objectius d'agenda verda, estigui més distribuïda, que no estigui concentrada en un sol lloc del territori. Això costarà, perquè en matèria eòlica el vent bufa on bufa, però nosaltres insistirem des de la ponència en avaluar projecte a projecte, rebutjar aquells que no s'adeqüen a les actuals condicions, incentivar més segurament la fotovoltaica que a l'eòlica. Tenim projectes importants en matèria fotovoltaica, també amb el que són les comarques de les Terres de l'Ebre, i anar gestionant aquest allau que hem tingut de manera que la implantació d'aquesta necessària energia provinent de fonts renovables no signifiqui un impacte creixent, un greuge respecte al territori. Per tant, conseller, el fet que a la Terra Alta hi haguem 8 nous projectes, vostè m'està dient que no necessàriament s'acabaran, tenen per què acabar-se implantant-se. Exacte, donar el vistiplau a tots perquè la ponència ho està revisant. Efectivament, ni molt menys ha de ser així. De fet, ens ha passat, abans ho explico, ho torno a explicar per si s'entén millor, ens esperàvem aquest allau de projectes. Són projectes antics, que moltes vegades són projectes lligats amb el que són drets del que s'anomena enganxe a la xarxa. Nosaltres ens estem avaluant,
i el que pretenem és que aquesta producció d'energia estigui més distribuïda. Això significarà una feina extra per la ponència, d'avaluació dels projectes que tenim sobre la taula. Insisteixo que a hores d'ara ja els que s'han revisat, concretament de la Ribera d'Ebre, han estat rebutjats per males condicions d'implantació, i després el que anirem treballant també des de la ponència és preventivament, anticipadament, allà on és millor que hi hagin aquests projectes. I aquí és on hi haurà la funció aquesta de redistribució, és a dir, que hi pugui haver altres comarques que n'acullin, d'eòlics, però sobretot de fotovoltaics. Insisteixo en que els projectes fotovoltaics segurament són els que tenen més recorregut. Des de, si em permet, donar un últim apunt, des de l'Institut Català del Sòl, que tenim diverses localitzacions estratègiques arreu del país. Localitzacions estratègiques em refereixo a sòl que hem de transformar perquè hi hagi implantacions industrials. Ara el que estem treballant és que aquestes implantacions industrials sempre portin aparellada la instal·lació d'un parc fotovoltaic per donar energia en el propi polígon i també a la xarxa. I això ho farem arreu de Catalunya, però també amb algunes localitzacions estratègiques que tenim aquí a les Terres de l'Ebre. Jo vull recordar que a la Terra Alta hi ha tot aquest polígon de les Camposines, al voltant de la Fatarella, en el que ja volem treballar en aquest sentit. Per tant, implantació d'energia fotovoltaica per donar resposta a les pròpies necessitats d'aquests sectors d'activitat econòmica, aquests polígons, però també a la pròpia xarxa. Aquesta és la nostra intenció. Per tant, de dir també un cert missatge de tranquil·litat respecte als projectes presentats. Conseller, no puc deixar l'ocasió de plantejar-li una altra qüestió que me sembla que una mica ve ser el projecte estrella del seu departament al territori, les Terres de l'Ebre, és aquest 2+1 a l'Eix de l'Ebre, una carretera, una via que, com vostè sap, és de molta sinistralitat, ha hagut accidents molt greus i que, bé, a través d'esta actuació, d'aquest 2+1, se pensa que es pot millorar, no? Doncs sí, la veritat és que és una obra molt important, estratègica. Hem definit una sèrie d'obres en els eixos principals de la mobilitat del país i la C12, l'Eix de l'Ebre, forma part d'aquesta prioritat 1 en el que és desenvolupament de projecte i obra. I hem aconseguit pensar en un projecte integral sobre la C12, des d'Amposta fins a Lleida. Són 133 quilòmetres que volem que tots estiguin en aquesta configuració de 2+1, que vol dir no tan sols donar-li seguretat, sinó també comoditat. No estem parlant de guanyar molta velocitat, perquè la velocitat és la que toca amb una carretera d'aquestes característiques, per tant no de guanyar molt de temps, però sí de donar-li més capacitat i sobretot més seguretat i comoditat, més confort. Amb aquest 2+1, que anirem fent per fases, ho aconseguirem. Vam presentar ara fa uns mesos el projecte al conjunt d'alcaldes de les Terres de l'Ebre. També vam fer una presentació conjunta amb els alcaldes del Segrià, perquè la carretera arriba fins a Lleida, i ja estem desenvolupant projectes i començarem obres de manera immediata. Fixi's, el que hem plantejat és que puguem tindre tot un 2+1, 2 carrils i un carril que s'aniran alternant perquè sempre hi hagi prou fluïdesa. Són 65 milions d'euros fins al 2025. Són projectes que anirem desenvolupant per fases. I hores d'ara estem redactant projectes i podrem implementar obra a les Terres de l'Ebre en 2 trams. Volem fer d'Amposta a Tortosa i també de Garcia fins a Flix o fins a Escó, era? Fins a Escó, una miqueta abans. I aquests 2 projectes ens porten a unes obres 5 milions cadascun, a unes obres de manera immediata d'uns 10 milions d'euros. Són unes obres absolutament necessàries per a una de les principals vies de comunicació del nostre territori, per tant, per a facilitar aquesta mobilitat, com vostè estava dient. I ja que parlem de mobilitat, ja sap vostè que una de les queixes permanents és la mala comunicació ferroviària que tenim a l'Ebre, amb Tarragona, amb Barcelona. Se'ns havien posat substituint els Euromets uns trens avant, però al final ens hem quedat sense avant. Conseller, no tenim bones comunicacions ferroviàries. Doncs no, i la veritat és que lamento que aquesta sigui una situació gairebé endèmica, provocada per les poques inversions de DIF i el mal servei de Renfe. És una situació que volem revertir, és una situació que volem i que estem treballant constantment per revertir, però que fins ara hem tingut un èxit limitat. Amb el que va ser l'entrada en funcionament de les obres de la variant,
de Vandellòs i l'Hospital de l'Infant fins al Nus de Vila-seca, vam plantejar una sèrie de millores en el que és el servei de regionals i també de manteniment de l'Euromed, i no se'ns va fer cas, ni es va millorar el que era estrictament la R16, ni es va aconseguir que l'Euromed continués amb aquesta parada estratègica a l'Aldea. En canvi, sí que vam aconseguir que poguéssim posar aquest avant, aquesta alta velocitat, amb una hora, jo diria que molt competitiva, per arribar a primera hora a lo que és l'àrea metropolitana de Barcelona. Ara, amb tot el que ha sigut la represa de l'oferta ferroviària després de la pandèmia, doncs aquest servei s'ha suprimit. Nosaltres continuem treballant perquè el puguem reprendre. Val a dir que en aquests moments la demanda ha afluixat, perquè hi ha hagut en la fase de confinament una sèrie de circumstàncies que segurament han fet que aquesta oferta s'hagués de reconfigurar d'una manera natural. Però el nostre objectiu és que hi hagi tota la demanda habitual i que puguem incentivar que aquesta demanda, no només la de transport públic, sinó que també la que viatja per transport privat pugui utilitzar aquests serveis públics, puguem disposar de nou d'aquesta alta velocitat. Fa una estona comentava el polígon de les Camposines. Justament en la seva darrera visita a les Terres de l'Ebre vostè va fer un ampli repàs a diferents equipaments polígons del territori, a Móra d'Ebre, a la Plana, a Gandesa, també al polígon Catalunya Sud, Tortosa a l'Aldea, on va estar visitant la planta que s'està construint de l'empresa Floret. Un impuls, podem dir que és un impuls important per al conjunt de les Terres de l'Ebre, tot aquest planejament industrial? Doncs sí, la veritat és que n'estem molt orgullosos, estem contents de poder crear condicions territorials per tal que hi hagin inversions, sobretot inversions industrials, que en definitiva dinamitzin l'economia i generin ocupació. A Gandesa hem pogut signar un conveni amb l'Ajuntament per tal de fer un nou accés al polígon de la Plana i que aquest nou accés també comporti una ampliació de l'actual polígon. Val a dir que el polígon l'hem esgotat. Hi va haver l'ampliació de l'empresa Salaet, hi havia unes últimes parcel·les que han estat adquirides per una altra empresa i ara hem de plantejar aquesta ampliació, 25 noves hectàrees de sòl industrial per Gandesa. I el Catalunya Sud, que és un projecte que sempre està en construcció perquè és estratègic, és de molta dimensió territorial, doncs el anem posant també en càrrega a base d'inversions que donen molt valor afegit. I hem pogut visitar, efectivament, les obres de Floret, una gran empresa que no tan sols inverteix una quantitat important a la Catalunya Sud, 13 milions d'euros, 200 llocs de treball directes, sinó que a més posa en valor tota l'activitat, tot el sector primari de les nostres comarques, de les comarques de les Terres de l'Ebre. Per tant, és una empresa ideal per aquest polígon del Catalunya Sud. Inversió, llocs de treball directe, però també posar en valor tota la feina de les cooperatives agràries de les nostres comarques. I, a més, tota inversió sempre dinamitza, sempre crida noves inversions. I, per tant, que ara es vegi que hi ha unes obres en marxa d'una empresa de la reputació de Floret, sens dubte, portarà també noves inversions. Ho dèiem a l'inici de l'entrevista, conseller, ens queden justament 5 minuts, que la seva és una conselleria que engloba i que toca molts departaments i moltes qüestions que afecten directament a les Terres de l'Ebre. I ara sí, com a última pregunta, m'ho comentava vostè fora de micròfon, enguany ha estat un any rècord pel que fa a la cria de polls de flamencs al Delta de l'Ebre, una cosa que a vostè especialment també el satisfà, no? Doncs sí, la veritat és que ens satisfà moltíssim perquè el departament és el departament de territori, que vol dir de les infraestructures, de la mobilitat, del transport públic, dels polígons industrials, però també de la sostenibilitat i, per tant, del medi ambient. I per tal d'entendre el medi natural i la biodiversitat, el nostre entorn físic, com a primera base que hem de respectar per després poder posar condicions en les que hi hagi vida, hi hagi economia i hi hagi progrés, però sempre respectant aquesta base del medi natural i la biodiversitat. Per si mateix, perquè és molt important, però també perquè al fons significa un dinamisme econòmic del territori. Si tenim un parc natural del Delta que és capaç de treure visitants, això significa turisme, significa dinamisme econòmic. I per tant és molt important que les condicions del medi natural i de la biodiversitat en aquest parc siguin òptimes. I aquest any, efectivament, tenim la bona notícia que les 4.000 parelles de flamencs que hem pogut computar han fet un rècord de cries, tenim uns 3.000 polls, això és
un rècord que ajuda d'alguna manera a aposentar definitivament aquesta colònia de flamencs que ajuda també a dinamitzar el territori. Una molt bona notícia, sens dubte, pel que fa als temes naturals aquí al nostre territori, concretament, com vostè deia, al Parc Natural del Delta de l'Ebre, i que volíem comentar-li per a tocar les diferents seccions o les diferents tecles que té la seva conselleria. En tot cas, honorable conseller Damià Calvet, ha estat un plaer. Li agraïm moltíssim que hagi fet un parèntesi a la seva dilatada agenda per atendre les càmeres i els platós de Canal Terres de l'Ebre. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, a la vostra disposició. Gràcies.